que Victori, bé, tenim guanyadors, sí, sí, però els d'aquesta categoria exactament no en tenim. Aquesta categoria de 8 i 9 anys, preparats per començar. A veure, mem, esteu preparats? Sí. Què heu fet per poder menjar i ser primers? Jo només he menjat molt poquet. I això ho faig per tota la meva família, per la meva mamà, per el meu papà, per el meu germà, per el meu padrí, per la meva... Per tota la família. I te pareix que guanyaràs? Per la meva cocina també, per la meva madrina i per el... No acaba, no. Per el meu sabre. I sí, ho faig per guanyar i també perquè tinc gana. I també perquè tinc gana. Bé, jo després d'aquesta declaració d'intencions quasi crec que guanyarà. No sé, qui creus que guanyarà, mem? Qui guanyarà? Ja li he d'anar bé. Tu, per aquí no ho saben. Molt bé, jo ara el que voldria és fer una cosa que em fa molta il·lusió. Què? Me fa molta il·lusió donar setsus, i aquí tenim en Miquel, que és un dels organitzadors. Com estàs, Miquel? Hola, va bé, molt bé. Te pareix que jo podria donar setsus? Sí, quan vulgui. Quan vulgui, deixa'm... Me pareix que ja estan preparats. Deixa'm el micro i ho provaré. Ara, bé, vaig endur micros. Molt bones tardes a tothom, estàu bé per aquí? Sí! És que hi ha una gentada, Victòria, hauries de veure. Saludeu a la càmera, que esteu en directe. Què te pareix? Au, idò, estem a punt de començar, ja sabeu que el primer em va acabar d'aixecar les mans i serà el guanyador. Esteu preparats? Una, dues i tres! Au, idò, ara ja comencen a menjar-les totes. Jo m'encanta veure com se'n posen per tot i els dies igual. És un dia que se poden embrutar i tot va beníssim. Amem, m'acostaré per aquí perquè aquí hi ha un nin que va... Amem, no ha de fer mala via. Ui, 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 poc a poc, poc a poc. Ara m'ho van passar pena i tot. No, jo també. Ho dur bé. Va bé la cosa, no t'enxerrer ara. Va bé, va bé. No pot ara. Mare meva, enduen per tot. Una altra cosa que m'agradaria que véssiu és com la seva família i els seus amics estan aquí baix animant. Clar, això dona molta força. Estan aquí que criden, si els voleu veure, tots els amics i tota la família animant perquè volen que guanyis millor. A veure, mem, ara pareix que qualcú ha aixecat sa mà, pareix que qualcú ha aixecat sa mà, però no estan molt d'acord, no estan molt d'acord. Uep! Més mans aixecades, més mans aixecades. I aquí, a veure, ara hem de prendre una decisió. Ja tenim guanyador, Victòria, què te pareix? Tu te veus fent això perquè jo no m'hi veig. Jo no m'hi veig fent això. Els de 9 anys tenen guanyador, però els de 8 anys no. Ara, aquesta nina ha guanyat. Com estàs? Molt bé. Has guanyat la teva categoria, estàs contenta? Sí. I d'allò ho veu, Victori. Tenim guanyadora, que anem tu? Helena. Men, t'has acabat tot el que tenim a boca ja? Sí. Men? Està fantàstic això. Tens gana? Sí. Te'n menjaries més? Sí. Recordant que s'han menjat mig quilo de cindri, no me'l puc ni imaginar. Enhorabona, guapa. No me te donaria la mà, però no te la vull donar. Victori, has cremat tot. Mira això. Tu què vols? Jo m'aturo aquí i ara m'ha pegat com a gana de menjar-me cindri. Au, idò. Me'n vaig a menjar un pot de cindri. Ara quedarà ella.